Atención, por favor. No smoking! No smoke! No smoke. You have to go out! Why? No sou els reis del món, sou només una colla de covards incapaços de defensar el que penseu. Filla de puta. Ei, a mi no em parlis així, eh? Què et passa? Què em passa? Ai, no cridis! Ja no t'aguanto més. Però jo què t'he fet ara? Ets una inútil, una puta mentidera. Au, va, vés-te'n a la merda. Penses que sóc imbècil? No, ets un idiota i vaig on vull. Per què no et fas musulmana i ens casem? Ateu. Infidel. Descregut. Incrèdul. I religiós. Agnòstic. Impiu. Tots són negacions. El problema és que el capitalisme ens ha convertit en una espècie psicòtica. Que sí, que tot el dia volem més i més de tot, acumular, tenir. No hi ha cap creença religiosa ni ideologia que pugui justificar l'assassinat indiscriminat de persones innocents. Vivim la crisi de la desgràcia.